Aquests dies que parlem d'economia, de com es recuperarà la nostra economia, de quins sectors necessiten més suport, de com crear llocs de treball net, de que aquest any 2014 sí serà l'any en què començarem a veure que es creen llocs de treball, és molt important saber quin model d'indústria volem, quin model tenim i com la podem millorar. Fa poc més d'un any es va constituir l'anomenat Pacte per la Indústria a Catalunya. Aquesta era una plataforma que realment fa un exercici molt difícil, que és posar d'acord els sindicats, les patronals, les universitats i diversos col·legis professionals, com el d'economistes i el d'enginyers industrials i de tècnics industrials, i tenen com a objectiu aquesta plataforma, d'alguna manera, treballar totes aquelles mesures, i això han estat fent durant un any, que poden afavorir la millora de la competitivitat de la nostra indústria, perquè les nostres empreses funcionin millor, puguin exportar millor, que aquesta és una de les grans esperances d'aquesta recuperació econòmica. I fa només dos dies es va presentar un paquet de mesures, de 138 mesures, en el Palau de la Generalitat, en el president Artur Mas. Aquest pacte per la indústria el presideix Joan Trullent, i avui hem volgut que sigui aquí perquè ens ho expliqui, encara que no tindrem molt temps per explaiar-nos en una qüestió tan complexa, però era imprescindible que aquesta responsabilitat que ocupa Joan Trullent, que és també regidor socialista a l'Ajuntament de Barcelona, ho va ser número 2 del PSC, em sembla, en dues candidatures. Joan Trullent, benvingut. Molt bon dia i moltes gràcies per la invitació. I que coneix molt, molt bé el sector de la indústria, perquè va ser secretari del Ministeri d'Indústria quan era ministre José Montilla i també Joan Clos, no? Joan Clos, efectivament, 4 anys. Per tant, aquest sector... Entre el 2004 i el 2008. I li hem llegit entrevistes a Joan Trullent que diu l'exportació, per favor, aquesta és la gran esperança per la recuperació econòmica. Qui té dificultats de la nostra indústria per exportar? La petita i mitjana empresa? Bueno, està responent la petita i mitjana empresa al repte de l'exportació, malgrat la dificultat que té per la seva dimensió en relació a la gran empresa. Està responent molt bé, des del primer moment de la crisi, la indústria contra una part notable de les diagnosis que deien que no hi havia res a fer. Hi ha problemes, els problemes de naturalesa industrial, la pèrdua de pes relatiu de la indústria ha estat molt significativa, però el que diu el Pacte Més Indústria, que és aquest procés amb aquestes 10 institucions que va engegar ho hem dit, les hem esmentat, realment deu ser molt complex, posar-les d'acord. Però molt satisfactori, jo com a president i portaveu del pacte, al comprovar la voluntat de totes elles d'identificar a la indústria com la punta de llança sectorial en la sortida de la crisi de la nostra economia. Hi ha gent que ens estarà escoltant i que està dient ui, un altre pacte nacional que no sabem en què consisteix. Bé, expliquem-los-ho. 138 mesures, de les quals vostès demanen al govern que les implementin. D'aquestes 138 mesures, quantes és fàcil que s'implementin ja i comencin a funcionar? I posi'm algun exemple concret perquè la gent l'entengui. Doncs hi ha mesures de molt diferent naturalesa. Les més òbvies i de ben enteses són les de naturalesa financera. De dir, volem crèdit les empreses, que arribi el líquid de les empreses. Volem que les prioritats en el finançament escàs que tenen, en aquest cas la Generalitat, aquestes prioritats s'orientin molt directament cap a l'exportació, i volem que la indústria sigui la gran receptora d'aquests fondos, no? I en aquest sentit, el que diu el pacte és, miri, fins ara havíem sostingut, molts economistes, que les finances eren sistèmiques, que si ens fallava el sistema financer no hi havia manera de redreçar una economia. Doncs escolti, no sé com ens ho hauríem fet, perquè a part de fer una injecció de 61.000 milions d'euros sobre el sistema financer, l'economia s'ha de recuperar, malgrat això. Hem tingut clar que calia fer una injecció de recursos a escala europea en el sistema bancari. Hem de tenir clar, com ho tenen clar governs com el francès o la mateixa Comissió Europea en aquests darrers temps, que la indústria és sistèmica, que si ens falla la capacitat competitiva europea i, en el nostre cas, la capacitat industrial competitiva catalana, no hi ha manera d'abordar la sortida de la crisi. I, per tant, que la prioritat
en el procés de presa de decisions de política econòmica i no només de política industrial ha de ser la indústria i substancialment la indústria exportadora. I hi ha dos factors que vostès analitzen a fons en aquestes mesures i ho subratllen, que és la qüestió energètica, com hem d'utilitzar els nostres recursos energètics, com hem d'estalviar i com hem d'implementar el sistema mix de recursos energètics amb les energies renovables incorporades, Sí. això d'una banda, i d'una altra, la qüestió de les infraestructures, que és fonamental perquè les nostres petites i mitjanes empreses, les grans empreses, enviïn totes les mercaderies on les han d'enviar, no? El Pacte Més Indústries subratlla la qüestió energètica i no es limita a analitzar aquelles polítiques que són competència de la Generalitat de Catalunya. En aquest cas, la competència fonamentalment és del conjunt d'Espanya, no? I el conjunt de propostes de política energètica que incorpora el pacte és d'una precisió molt i d'un abast realment molt interessants. Jo diria, per donar un missatge sobre aquest assumpte, buscar la compatibilitat entre un nou model energètic que posi l'accent en les energies renovables i la sostenibilitat amb la competitivitat del sistema industrial. Perquè no pot competir el nostre sistema industrial si no és amb uns preus de l'energia que siguin adaptats als preus internacionals. I hem de tenir present que els Estats Units en aquests darrers anys està fent un gran esforç en matèria de política energètica que situa els preus, per exemple, del gas a una tercera part dels preus que estaven tan sols fa 3 anys. El preu del gas aquest 2014 el tindrem congelat de moment, però el preu de la llum no, i no cal que li recordi la polèmica que acabem de tenir amb la subhasta, aquell 11% que acabarà amb un 2,3%, etc, però que ha pujat la llum. És a dir, la despesa energètica en el nostre país, no només per l'usuari que ens està escoltant i que diu jo pago més rebut, sinó sobretot per la indústria, és molt important. Els primers rebotats de la subhasta de fa unes setmanes va ser la PIMEC, la petita i mitjana empresa. Naturalment, i per tant subratllar les conseqüències sobre la competitivitat que pot tenir determinades polítiques o ausència de polítiques de vegades d'aquest nivell, inclús organitzatives, perquè perdre la Comissió Nacional de l'Energia en un context com l'actual i confiar que una única Comissió Nacional sigui capaç d'endreçar de dictar o d'ordenar les polítiques, entre altres l'energètica, jo crec que és un gran error. Però estigui tranquil perquè vam entrevistar fa un parell de setmanes o 3 a José María Marín Amada, que era aquí, i deia que aquest és el seu tema. Vull dir que ell ho vetllarà molt perquè aquest és el seu tema. I la veritat és que va reaccionar perquè l'endemà, quan va esclatar el sidral de la subhasta, s'hi van posar a treballar. Una altra cosa és que l'informe no hagi dit exactament... Sí, jo confio molt en les persones, però més en les institucions, i quan hi ha una institució que havia començat a fer... Que es dedica monogràficament a un tema, no? Jo prefereixo que les institucions funcionin adequadament, no? I el que fa el pacte és precisament dir, escolti, nosaltres, com aquestes 10 institucions, amb les 3 universitats, amb els sindicats, amb les patronals, amb els col·legis professionals, volem situar la indústria en el centre de la preocupació de la política econòmica. No només, insisteixo, de la política industrial. Polítiques d'infraestructures. Escolti, infraestructures per la indústria, incloent en el pacte, com a novetat, política de sòl industrial. Redissenyem el sòl industrial. Nosaltres vam estar com a pacte en el Parlament de Catalunya, en la Comissió d'Empresa i Ocupació, exposant el contingut, i va sortir amb diferents grups, per cert, una receptivitat molt impressionant entre tots els grups parlamentaris en les mesures proposades pel pacte. Vam estar insistint sobre temes de política de sòl industrial. I aquí hi ha peces que afecten no només a la Generalitat, sinó també a municipis o també a l'àrea metropolitana, entre altres institucions. Clar, d'aquestes 138 mesures que Felip Puig en sortir d'aquesta reunió va dir un 70 o un 80%, nosaltres ja hi estem d'acord i ja les podríem aplicar. Ara m'explicarà quin altre 30% o quin altre 20% són innegociables perquè el govern no les vol aplicar. Me n'haurà de posar algun exemple. Però algunes depenen també de l'Estat. Una de les queixes després de conèixer els pressupostos estatals era una de les infraestructures bàsiques, que és la connexió entre l'aeroport, el port i totes les zones on hi ha mercaderies i hi ha indústria. No hi ha ni un euro d'inversió per aquest any dels que hi hauria d'haver, no?
No només això, sinó que si Catalunya és el motor de la sortida de la crisi de l'economia espanyola per la seva naturalesa industrial, la prioritat inversora en infraestructures hauria d'estar aquí. I el que constato és que en els pressupostos només el 60% per càpita, diríem, de la inversió en infraestructures s'ha aplicat a Catalunya. Per tant, aquí no hi ha una correspondència entre la prioritat i les decisions de política econòmica d'una manera clara i meridiana. I en aquest sentit, les polítiques infraestructurals formen part també de la política industrial. Ara, elements, diríem, de discordància entre el govern i el pacte. Discordància en diferents enfocs. Per exemple, nosaltres sostenim que el perímetre de la indústria va molt més enllà que aquell delimitat exclusivament per aquest 18-20% dels llocs de treball assignats de naturalesa industrial. Hi ha molts llocs de treball de naturalesa terciària que depenen críticament d'aquests llocs de treball, d'aquestes empreses de naturalesa industrial. Aquest 18-20% va cap al 40-45% del PIB de l'economia catalana, directa o indirectament molt relacionades, liderades per aquesta visió industrial. Fins aquí pot semblar una discussió acadèmica de la delimitació. No. Què diu el pacte? Punt 5è i 6è. Escolti, reorganitzem els governs, les estructures de la política econòmica per donar resposta en aquesta prioritat industrial, situant les competències de naturalesa no només industrial en mans d'una específica conselleria o plataforma de govern que sigui capaç d'integrar aspectes financers, aspectes de terciari, aspectes de formació... De recerca i investigació relacionada amb les universitats. De naturalesa industrial. Aquesta sí que està reconeguda com a política industrial específica. Però si fóssim capaços de donar una correspondència entre l'organització administrativa del país i aquesta prioritat industrial, faríem molt més evident aquesta prioritat industrial, perquè de la crisi, jo no he parat de dir des que va esclatar, en sortirem i en sortirem exportant, i l'exportació és fonamentalment el 80% de naturalesa manufacturera, industrial. L'altre 20%, que són els serveis, el gruix és turisme. Però atenció que el turisme, que sembla molt evident que és molt important, representa només una petita part al costat de la capacitat exportadora del sistema industrial a Catalunya. Per tant, en el pacte no hi ha fissures entre els actors que són estratègics, que és universitats, col·legis professionals, en aquest cas industrials, tècnics industrials i economistes, i sindicats i patronals. Això era fonamental i ara, juntament amb el govern i amb els ajuntaments, poden fer una feina útil en aquest sentit. Vostè sempre reivindica, quan parla de ser motor de recuperació, també que són les metròpolis i no les empreses les que en aquests moments a nivell internacional estan tirant endavant les economies. I per tant la metròpoli Barcelona i el seu entorn, no? És fonamental. O sigui, el nostre país disposa d'una metròpoli d'uns 5 milions d'habitants, definida no políticament, sinó des d'un punt de vista econòmic, amb una potència extraordinària que lidera el sud d'Europa. I què vol dir això en termes econòmics? Que posem exemples. Una empresa com SEAT, com Nissan, té a nivell de facturació de costos, posem costos, els costos laborals són similars als costos logístics. La logística està localitzada en l'àrea metropolitana de Barcelona. És inimaginable tenir una empresa competitiva sense un bon funcionament de la logística, per tant, de les infraestructures de transport, però és inimaginable sense un bon funcionament de la recerca, el desenvolupament i la innovació. És imaginable sense una UPC, una Politècnica de Catalunya que ens funcioni adequadament la SEAT. Tot això què ens diu? Que això és el que han fet també a Massachusetts, no? Naturalment. Perquè han teixit un espai on hi ha universitat vinculada a empreses. Vinculada i, a més, amb una metròpoli policèntrica. Home, salvant totes les distàncies, és en aquest sentit policèntric molt similar a la nostra. Digui'm una cosa per acabar. Si a vostè jo li digués, escolti'm, en un país que partís de zero, del disseny zero, que ara estem pensant quin país voldríem, quin país tindríem, el model industrial que voldria per Catalunya Joan Trullens seria molt diferent del que tenim i
quina diferència tindria? És a dir, quins factors serien immediatament corregibles? Home, jo penso que hem de partir del que tenim, I tenim molt sobre el qual construir. El que no hem de fer és una estratègia de devaluació interna i de lluitar per la competitivitat provocant baixades de salaris com a factor central... Que és com hem guanyat competitivitat en els darrers 2 anys, essencialment. Hi ha aquest factor de salaris, però sobretot hi ha un factor de qualitat i de conqueriment de mercats exteriors que està molt relacionat amb el canvi de base industrial que ja hem tingut i que és molt significatiu en molts àmbits productius de naturalesa industrial del nostre país. Jo crec que cap a on hem d'anar? A subratllar tots els aspectes que incideixin sobre la competitivitat des de la recerca, el desenvolupament, la innovació, les economies de naturalesa metropolitana, o sigui, la gran importància de disposar d'un aeroport intercontinental, com hem aconseguit que estigui ja començant a funcionar, per les decisions d'inversió, perquè és el que aquest tipus de factors t'està permetent separar-te i, per tant, millorar la competitivitat en relació als nostres competidors europeus i internacionals. I després de la reunió d'abans d'ahir amb el Palau de la Generalitat, amb el president i amb el conseller, ara el proper pas del Pacte Més Indústria, quin és? El proper pas és incidir en les polítiques econòmiques i el govern de la Generalitat ha decidit entomar la proposta com una proposta pròpia, com ho han fet els grups parlamentaris. Jo voldria subratllar aquesta doble faceta, diríem, parlamentària i de govern? I de govern, i per tant, en aquest sentit, la unanimitat del país, aquí hi ha unanimitat al voltant de la priorització de l'economia industrial i de la política industrial en el procés de sortida de la crisi. Ens n'estem sortint, però és que tenim base sobre la qual sortir-nos-en. No hem d'esperar a 20 anys a disposar d'un nou model, no. I aquest model té indústria clàssica, indústria, diríem, de trajectòria més de llarg termini i nova indústria, però disposem d'un model competitiu, amb problemes, i no vull citar ara cap sector, cap empresa, algunes de ben recents, amb moltes dificultats, però amb virtuts. Hem aconseguit més que doblar la capacitat exportadora de la nostra economia en un període de 15 anys. Amb Joan Trullent segur que tindrem altres ocasions per aprofundir en aquesta qüestió. Hem fet un primer pas amb el pacte. Li volem agrair que avui hagi estat aquí al Matí de Catalunya Ràdio. Tindrem ocasió de continuar parlant de l'evolució de la nostra indústria. Gràcies. A la vostra disposició i moltes gràcies per la invitació. Que vagi molt bé.